Ok, ara estem en el temple d'Apol·lo, a l'interior. Òbviament no entraríem mai a un cavall i òbviament no entraríem mai si no fóssim sacerdots o vestals, les sacerdotesses. Aquesta dona presumptament és una dona religiosa, una sacerdotessa. I aquí teniu aquesta escultura que és bastant típica escultura que no hem conservat, no? Colossal, de més de 3 metres, d'Apol·lo, amb la seva serp, és el déu de la medicina i el déu del sol, i de fet la figura de la serp s'ha mantingut també en les emblemes de medicina o d'aquest tipus de vessant. Bueno, no sé. I aquí hi ha les ofrenes, com podeu veure, instruments musicals, flors, objectes valuosos, gerres o fins i tot pregàries. Bé, és un lloc molt, molt sagrat que ningú podia trepitjar, no sé que fossis un sacerdot. Veieu que el temple està molt decorat, totalment decorat, amb mosaics al terra, pintures a les parets, no res a veure amb el que s'ha conservat avui en dia. La pedra blanca és el que ha quedat. I ja està, anem a sortir, a veure què hi ha a l'exterior. Ui, ui, ui. I ara